Què tal estan? Benvinguts una setmana més al nostre espai de l'entrevista al grup Radio Gandia. Avui estem d'enhorabona perquè tenim amb nosaltres a un conseller del govern de la Generalitat Valenciana, Rubén Martínez Dalmau, conseller responsable de Vivenda de la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. No, gràcies a vosaltres. Per a mi sempre és un plaer estar així en Gandia i estar en la ràdio. Clar, aprofitem la seva vinguda a la nostra ciutat per a la inauguració de la Universitat d'Estiu de Gandia i també aprofitem per a parlar de qüestions relacionades amb la conselleria. I no tinc més remei que començar preguntant-li també per lo que ha sigut la notícia del cap de setmana que ha afectat directament al que és Gandia, a la seva alcaldia, el nombrament de Diana Morant com a nova ministra de Ciència i Innovació, a l'arribada també d'un nou alcalde, el nombrament de José Manuel Prieto. Com ha rebut vostè tota este aluvió de notícies que han afectat a la nostra ciutat? Bueno, de manera molt satisfactòria, no? Perquè el que està clar és que el govern que entre ara mateix, o que es remodela ara mateix, és un govern que tindrà molta importància en el marc de la reconstrucció. O sigui, serà un govern clau per a la reconstrucció. I que una persona amb l'experiència i la preparació de Diana Morant, que ha sigut una persona que ha estat sempre al nostre costat en les polítiques d'habitatge del Consell, que sempre ha tingut una relació magnífica, estiga al front de ciència i tecnologia, trobo que és una notícia molt satisfactòria. I què espera del nou alcalde, José Manuel Prieto? Bueno, amb José Manuel hem treballat molt bé durant tots aquests anys. Estic convençut que Gandia, com ha sigut fins ara, continuarà seguint una aliada del Consell en les polítiques d'habitatge i, per tant, el que espero i estic segur que tindrem és la mateixa qualitat en la col·laboració que teníem amb Diana, perquè realment nosaltres sempre treballem molt en Gandia i treballem molt bé amb Gandia. I fixes vostè si Gandia és aliada amb la conselleria, que té signades pràcticament des del principi dos dels convenis més importants que té la seva conselleria en marxa. Estem parlant de la xarxa Xaloc i també pues, d'aquest conveni de tanteig al que també està subscrit la ciutat. Efectivament. Com ha funcionat? Gandia, exactament és així, no? Gandia té dos convenis molt importants signats amb la Generalitat Valenciana. Per una banda, el conveni Xaloc, que és l'apertura d'aquesta oficina d'habitatge en Gandia, que serveix per a dinamitzar i per a ser una finestreta de proximitat per a la gent de Gandia, que vol saber com es demana una ajuda al lloguer o com pot demanar una subvenció per a rehabilitar-se a casa, etc. I el conveni de tanteig i retracte, que el que fa és que quan hi ha algun tipus de compravenda, per exemple un fons voltor, l'Ajuntament, la Generalitat, i en aquest cas també l'Ajuntament de Gandia, pot entrar en aquesta operació i pot pagar els mateixos diners al venedor que li pagaria el comprador i quedar-se amb les cases, no? És a dir, comprar les cases. I està funcionant realment molt bé. Mitjançant tanteig i retracte vam aconseguir, per exemple, comprar les 13 cases en la Font d'en Carròs, que han sigut molt importants per a articular part públic en tota la Safor. Vam aconseguir comprar cases en Gandia, en Oliva. És a dir, estem fent-lo funcionar i fent-lo funcionar molt bé i a més a preus prou econòmics, és a dir, estem trobant cases a uns preus que jo diria que són moltes voltes molt baixos i altres que estan per baix sempre del preu mitjà del mercat. Recordem que aquesta oficina no només serveix per als ciutadans de Gandia sinó també per a la resta de la comarca. Fonamental, perquè més que en Gandia ja hi havia una tradició d'oficina de finestreta única i per tant és un ajuntament que nosaltres sempre diguem que és paradigma de les polítiques municipals d'habitatge i en aquest cas efectivament l'oficina de Xaloc serveix per a tota la comarca de la Safor. El fet que siga la pròpia ciutat, el propi govern el que adquirisca les cases, quin avantatge té davant de l'actual situació, ja no tenim la bombolla econòmica referida a la construcció, però quins avantatges té el ciutadà? Bueno, moltíssimes, no? Perquè, en primer lloc, el que està clar és que en les nostres comarques, particularment en les comarques costeres, hi ha un dèficit de parc públic. Hi ha un dèficit de parc públic que això es trasllada, per exemple, a l'atenció en els lloguers. Tenint en compte que en una ciutat com Gandia s'ha augmentat un 39% el preu del lloguer en els últims 5 anys, és a dir, un pis de 90 metres quadrats que podies aconseguir fa uns anys per 400 euros al mes, doncs ara el tens per 600 euros al mes, no? I aleshores tot això per què es dona? Es dona, entre altres coses, perquè no hi ha parc públic suficient per a poder eixugar tota la demanda
que hi ha per part de les famílies que requereixen viure... I els preus assequibles. Efectivament, a preus assequibles, el que nosaltres anomenem preus socials. No? Aleshores, el que hem de fer és el que estem fent, augmentar el parc públic d'habitatge, que és el contrari del que feien les polítiques dels governs de la dreta. Els governs de la dreta el que feien era privatitzar el parc públic. Nosaltres hem frenat aquesta corba descendent i ara està ascendent, no? Per això les compres que hem fet en el cas de la comarca de Safor, molt importants en Oliva, en Gandia, en la Font, en Tavernes, i les que continuarem fent, perquè ja hem aconseguit augmentar en més de 500 habitatges el parc públic, però per aquesta és la via que anem a dur endavant. Anem a continuar parlant de coses que s'han fet, que estan fent-se, i sí que m'agradaria que parlara un poquet de com està funcionant l'aplicació ja dels ARRUs, del que en Gandia el barri del Raval pues, és el principal referent. No, molt important, no? Perquè en Gandia, efectivament... Recordem, perdona, conseller, que els ARRUs són les àrees de rehabilitació urbana de ciutats, en aquest cas de Gandia, i que afecta la barriada del Raval. Efectivament, l'ARRU és el principal programa que tenim de regeneració de barris, no? De regeneració urbana, i nosaltres ja vam tindre una experiència molt important en Gandia amb Simancas en el seu moment. Ara mateix tenim en marxa dos ARRUs en Gandia, que és l'ARRU del Raval i l'ARRU de Beniopa, que també són molt importants els dos. Estem parlant de centenars d'habitatges regenerats, rehabilitats, estem parlant d'inversions de milions d'euros, una inversió molt alta, i a més, i si vull comentar-te una cosa important, s'està estudiant un tercer ARRU per a Gandia ara mateixa, que és l'ARRU de Corea, i que si tot va bé i trau la puntuació que segurament traurà, doncs podrem pronte anunciar un nou ARRU, un nou projecte de regeneració urbana per a Gandia. Ampliem aquesta part perquè em sembla novedosa i em sembla que està afectant al barri més populós, com vostè sap, de tota Gandia. Efectivament, nosaltres vam visitar el barri, vam estar així, vam veure de primera mà quines són les dèficits del barri, i ara mateix s'estan treballant els tècnics per a veure si finalment aconseguim que el barri entre dins de la llista de concessions d'enguany, però que estic convençut que per les necessitats que té el barri i per la importància estratègica que té Gandia, estic convençut que així no serà. Bé, una altra qüestió que també és important per a Gandia és la... crec que encara està en tràmit tot això, la declaració de centres històrics, com és el cas de Benipescar, com és el cas de el Grau i com és el cas també de Beniopa, per a obtindre més ajudes per a estos barris. Sap com està el procés en aquests moments? Efectivament, això és una qüestió que sí depèn d'una altra conselleria del govern, però el que està clar és que tot va de la mà, no? És a dir, hem de buscar la forma de poder regenerar els nostres barris, ho hem de fer en el marc de l'habitatge, però no només de l'habitatge, nosaltres ja parlem d'hàbitat, és a dir, de tots els entorns, i particularment els barris que tenen unes circumstàncies històriques particulars, cal reconèixer-les plenament. I per això tenim una gran oportunitat amb els fons europeus. Estem parlant de molts recursos que arribaran i hem de fer tot el possible, tot el necessari, perquè aquests recursos arriben també a Gandia. I ja que entra vostè el tema, em sembla fabulós perquè s'ha mirat aquests fons, si li pertocaran a la Comunitat Valenciana la part de vivenda, la que vostè gestiona. Nosaltres ja hem fet les reunions sectorials amb el Ministeri i estem esperant a veure els detalls, no? Que els tindrem ja, perquè cal començar a penes rebre més diners, cal començar a executar-los ja. I estic convençut que la nova ministra, no? Raquel, tot el món sap que és una dona que ve de Gavà, que ve d'un lloc on s'ha fet polítiques d'habitatge àmplies i que va declarar la seva ciutat com a zona tensionada. Pues, aquesta dona tindrà també capacitat per a dur endavant molts elements que necessitem ara mateix per a poder invertir en habitatge i per a poder traslladar aquests fons europeus just per a solucionar els problemes d'habitatge de les persones. Vaig a fer-li i traslladar-li una pregunta del carrer. Tinc una persona propera a mi, amiga, que em diu que sol·licitar ajudes per a rehabilitació de vivendes és molt complicat per a ella, té més de 65 anys, no coneix massa bé el funcionament de les xarxes, sap que vostè què li recomanaria? Que vagi a l'oficina Xaloc. Que vagi a l'oficina Xaloc, allí n'hi ha gent
experta que coneix molt bé la matèria i que li van ajudar a demanar l'ajuda que necessita. Moltes d'aquestes ajudes estan en el marc del pla estatal, per tant, diguem, venen ja condicionades per el pressupost estatal i s'han de demanar de determinada forma, però sempre tindrà gent al seu costat per ajudar-li a demanar aquesta ajuda i a solucionar el seu problema. Senyor conseller, respecte al tema de comarca, es pensa, hi ha plans futurs de cara a adquirir més vivendes? Ja hem comentat a totes les que s'han comprat, no només a Gandia o a Oliva o a les grans ciutats, també en La Font o en Beniflà. N'hi ha plans per a poder incrementar d'una manera notable, sobretot en poblacions menudes, on també molta gent està necessitada d'elles? N'hi ha plans concrets? Tenim molts programes i molts d'ells que s'aplicaran a tota la comarca de la Safor amb molts bons resultats, no? En primer lloc, tenim tots els programes oberts ara mateixa perquè els ajuntaments ens demanen, per exemple, diners per adquirir habitatges, per rehabilitar habitatges, i això jo faig una crida als ajuntaments de la Safor perquè ara és el moment de fer aquesta sol·licitud. Jo sé que hi ha ajuntaments que ja ens han traslladat aquesta voluntat, no? L'Ajuntament de la Font d'en Carròs, del Real de Gandia, etc. També és important que la resta d'ajuntaments s'incorporen dins del programa. Bé, conseller, hem parlat de qüestions que estan en marxa, qüestions que ja s'han fet, afortunadament, en cert èxit així a la comarca, pel que respecta a la seva conselleria. Queden 2 anys de legislatura. En pla general, quins són els plans que té vostè i quins podrien afectar d'una manera important a la nostra comarca? Tenim 2 anys importantíssims per davant per a la reconstrucció. I ahir hem de ser, en primer lloc, molt àgils i molt efectius a l'hora d'aplicar els fons europeus. I ahir estic convençut que el paper de la Generalitat, de la mà dels ajuntaments, serà fonamental. A més, tenim una batalla particular contra les cases buides, els pisos buits. Eixirà a partir de setembre un decret contra els pisos buits que serà fonamental per a un lloc on Gandia i moltes dels municipis costers que tenen una part important de les seues cases buides. Aleshores, això ajudarà a poder desunflar, no?, tota l'especulació respecte a la vivenda. I a més, tenim en marxa ara mateix el major nombre de projectes que hem tingut mai damunt la taula, d'adquisició de vivenda, de rehabilitació de vivenda, tot el tema de regeneració urbana, la compra jove d'habitatges en els pobles, com els pobles de l'interior de la Safor, que són pobles, alguns d'ells, no?, amb problemes de població, doncs la gent jove podrà comprar un habitatge i instal·lar-se en aquests llocs. És a dir, tenim molts projectes per a tot el País Valencià i particularment per a la Safor, i estic convençut que aquests 2 anys ens aniran molt bé en la reconstrucció. Pues seguirem de prop tots aquests plans que vostè ens anuncia de cara al final de la legislatura. Consellera, no vull oblidar-me, vostè està avui ací per a participar en la inauguració de la Universitat d'Estiu de Gandia junt a la rectora de la Universitat de València, Mavi Mestre, i el nou alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, efectivament. Bueno, què coneix vostè de la UEG? Bueno, conec molt perquè jo he sigut professor en diverses ocasions durant aquests 38 anys de la Universitat d'Estiu de Gandia. És un centre enormement dinàmic i que implica la confiança en la descentralització, no? Jo trobo que el projecte d'esta Universitat d'Estiu, el que és de centre internacional, el que fa és confiar en que les polítiques no només tenen d'estar centralitzades, sinó que es pot descentralitzar de manera exitosa. I a més, es va treballar un tema molt interessant, que són totes les transformacions en el marc de la sostenibilitat i després de la Covid-19, tot el problema que estem tenint a nivell ambiental. I això és fonamental ara mateix per al govern valencià, perquè, com segurament saps, jo presideix la Comissió de Transició Ecològica i tot això està parlant-se ara mateix, està parlant-se de com evitar no? més contaminació, com millorar la sostenibilitat, com preservar els drets de la natura, que és una qüestió que també està plantejant-se ja a nivell mundial. Per tant, anem a parlar de futur verd, anem a parlar de sostenibilitat, i tot això va fer-se així a Gandia.
Doncs bé, Rubén Martínez Dalmau, moltíssimes gràcies. Està com sempre un plaer tindre-lo ací a Gandia, tindre-lo ací al grup Ràdio Gandia, i desitgem tota la sort del món i moltíssimes gràcies per confiar en nosaltres. Moltes gràcies, Modesto. Per a mi sempre és un plaer. Vull vindre a Gandia molt sovint, ho faig de fet, i cada volta que vulgueu, ací estaré. I a vostès ja els esperem en una pròxima entrevista ací al grup Ràdio Gandia. Molt bona vesprada.